Bon dia. En aquesta part veurem un recull d'eines i ho farem en un format més breu per tal de poder veure la major quantitat d'eines possibles. Veureu que m'he allunyat una mica de les més conegudes. Penso que més o menys tothom coneix, per exemple, el Canva per fer fitxes, per fer cartellets, o el Kahoot, que és aquesta per fer preguntes, per fer jocs de classe. Són molt populars. Per tant, intentaré deixar-les una mica de banda, val? I anar-me a centrar en altres que potser no són tan conegudes, però que us poden, en algun moment, es poden servir. Evidentment, de reculls d'aquests, se'n podrien fer molts, de reculls, i d'aplicacions n'hi ha per parar un tren. Us en presentaré aquestes, però després, entre tots, intentarem compartir-ne a la tasca de l'activitat, en compartirem cadascú les seves i entre tots mirarem de fer un bon recull. Jo també us facilitaré també un altre recull d'aplicacions, pàgines, etc, que penso que us poden ser interessants. Però a l'hora d'escollir, doncs, he escollit aquestes perquè penso que o són molt senzilles o són pràctiques a l'hora de fer la classe o ens poden solucionar algun momentet que tinguem lliure amb els alumnes o tenen algun valor afegit, val? Us les presento i després us ensenyaré com funcionen, bàsicament. Mireu, com us deia, no? El que farem ara és explorar aquest conjunt d'eines digitals que, d'alguna manera, us poden servir per enriquir les vostres classes, tenir noves oportunitats d'aprenentatge, motivar els alumnes. I què veurem? Doncs mira, des de convertir una molt senzilla de convertir imatges en puzzles, una també molt senzilla de crear tires còmiques, alguna per fer vídeos interactius potser una mica més difícil, una altra per fer fitxes educatives, una miqueta de tot. Podem veure una mica de tot. Alguns potser coneixereu aquestes eines, no són potser les més populars, alguna sí, alguna no, però penso que us poden aportar un plus de coneixement o descobrir noves eines per fer servir a la vostra aula. Començaré per una molt antiga. Primer us les presentaré totes, després anirem al navegador i les anirem veient. Vale? Aquesta és molt antiga, la porto fent servir més de 10 anys. És una que no cal registre ni res. I és una que es diu el Puzzle Maker. Vale? I és de Discovery Education o Discovery Educació, no sé com vulgueu. I serveix per fer el que teniu aquí a la pissarra, ja veureu. Per fer mots encreuats, per fer autodefinits, tipus passatemps, laberints. Val? És molt senzill, te'ls crea, no cal registrar-se, te'ls crea en una pàgina web i el que fem després és agafar-ho, ho podem enganxar en el nostre document, en el Word o en el programa que fem servir per fer les fitxes o les activitats que feu amb els alumnes, amb el Write del LibreOffice, amb el Word de Microsoft, vale? I a partir d'aquí doncs, podem treballar normal. Penso que és una eina que pot tenir els seus moments d'utilitat. Després hi ha aquesta, que aquesta l'he utilitzat moltes vegades amb els mateixos alumnes, que és d'una manera molt senzilla fer tires còmiques. Tires còmiques, mira, jo us he posat aquí, vale, per fer temes religiosos o ètics, tot i que els personatges estan molt limitats, no pots posar més personatges, però, bueno, en el moment que a cicle superior, per exemple, no sé si fan les tipologies textuals i estan creant els còmics, doncs per què no reforçar-ho, fer nosaltres un còmic sobre una paràbola, un còmic sobre algun valor, el valor de l'amistat, el valor, no sé, alguna cosa d'aquestes que se'ns pugui acudir. És còmode, és fàcil i als alumnes els agrada molt. Després tenim aquesta ja és una mica més complexa, ja és més de cara a vosaltres, que és l'Edpuzzle o Edpuzzle, vale? El que fa normalment és agafar, el que podem fer és agafar un vídeo, i en aquest vídeo el parem, vale? I li posem una sèrie de preguntes o d'activitats. Vale? Llavors el que fem és convertir el visionat d'un vídeo, que pot ser una cosa, doncs un moment en què els alumnes puguin tenir una desconnexió, els obliguem, entre cometes obligats, a que estiguin més atents, perquè després saben que hi haurà preguntes o hi haurà comentaris, o convertim un vídeo en una experiència més interactiva. Vale. Aquesta m'agrada molt, també és molt, molt senzilla, és el Jigsaw Planet. Vale. És per fer puzzles. Jo l'utilitzo relativament sovint, també.
Perquè en qualsevol explicació que fem, si queden 5 minuts o en un dia especial o al final de trimestres, quan sigui, doncs mira, agafem una imatge. Si estem treballant, imagineu-vos la patrona, estem jo sóc de Reus, o la Mare de Misericòrdia, alguna cosa d'aquestes. Agafem una imatge i de seguida la convertim en un puzzle i els alumnes tenen 5 minutets doncs, per poder-lo fer i és bastant còmode. Després us l'ensenyo, és fàcil, és molt atractiva i crec que és molt interessant conèixer-la. Finalment, de totes les moltes que us podria explicar, us deixaré el Whitewall. Vale? Aquest és un... No sé, després pronuncieu en anglès com vulgueu, segurament ho pronunciareu millor que jo. Vale. Vindria a ser una pàgina d'activitats tipus el Leaf Worksheets o Life Worksheets. Val? Té l'avantatge que té molts recursos que ja estan fets, però que es poden fer, a part d'estar en català, val? Es poden fer d'una manera molt senzilla. És una incorporació nova, no la coneixia, la vaig descobrir fa poc, però també em sembla que us la puc presentar perquè pot ser força útil per a vosaltres. Llavors, amb aquest recull, ara passarem al navegador i anem a veure una mica què podríem fer. Val, doncs ja estem aquí al navegador i anem a veure les eines que us he comentat doncs, per ordre. Val? La primera eina que us havia dit era la del Puzzle Maker. Aquesta no cal registrar-se. Posem Puzzle Maker. Ja us dic que és una eina que té el seu temps. Si veieu gràficament a la pàgina, ja es veu... que descarrega. Ja es veu... Potser una miqueta antiquada, li faria falta una mica una neteja de pàgina, de cara. És que ha tardat una miqueta això. Però pot ser prou interessant el seu ús. Val? En aquest cas, anem a fer una sopa de lletres. Està en anglès, però és molt senzill el seu ús. Té tres passos, en aquest cas. Bueno, té uns quants més, però els principals... Mireu, jo us he preparat per poder fer un exemple, un sobre religions monoteistes. I jo he agafat un recull de paraules que ja tinc fetes, val? Per poder fer aquesta demostració molt ràpida. Vale? Aquí diríem la quantitat de la grandària, el tamany de la sopa de lletres, pot ser, doncs, si aquí posa a 15 per 15, doncs serà un quadrat que tindrà 15 lletres de llarg i 15, o sigui, 15 en horitzontal i 15 en vertical. Podem dir, tot això no cal tocar res a partir d'aquest, el 2, el 3 tampoc. Si volem que les paraules comparteixin lletres sovint o mai o alguna vegada, aquí ho deixem així en imatge per si després volem posar en el nostre document. Aquí també, si volem, això si volem majúscules, minúscules o barrejat, jo tampoc toco res. Fixeu-vos que només l'única cosa que he fet ha sigut posar el títol. Aquí copiaré les paraules, que ja les tinc preparades. En aquest cas, fixeu-vos que les paraules que he posat, doncs mireu, judaïsme, Javé, Moisès, sinagoga, Tanà, cristianisme, Déu, Jesús, Església, Bíblia, Islam, Alà, no em deixa posar L geminada, vale? Alà, Mahoma, Mesquita, el Corà, són paraules de les tres grans religions monoteistes, el cristianisme, el judaïsme i l'islamisme, o l'islam, perdó. I llavors, també, només el primer punt, aquest, he posat això, i li dono a crear el puzzle. I fixeu-vos que ja tinc una sopa de lletres. Aquesta sopa de lletres, aquí són les paraules que haurien de buscar els alumnes. Així ja el tinc, això és una imatge. Aquesta imatge, ara no ho veieu perquè no ho estic compartint bé, però si faig clic amb el botó dret la puc copiar. També teníem l'opció de copiar-ho per aquí, copiar el puzzle. I si nosaltres volem, per tenir el solucionari, podríem veure el solucionari. En aquest cas, fixeu-vos que el solucionari són totes les paraules que hem pogut fer. Podríem copiar el puzzle i la resposta. Que no ens agrada perquè ens queden molt barrejades, sempre li podem... Rebull vol dir tornar a crear, tornar a remesclar. Vale? I tindríem, fixeu que són una mica diferents, tindríem una altra manera de fer el puzzle. Ja veieu, d'una manera molt, molt, molt senzilla. Hi ha no moltes eines, us ensenyo tres només. Us ensenyaré aquesta, els autodefinidors, que es deien abans, no sé, aquí, per exemple, aquest us havia preparat un de la Setmana Santa. És tan senzill com posar el títol i aquí posar les paraules i les definicions. Jo les tinc preparades, fixeu-vos.
En aquest cas he fet una mica de trampa i he posat, ja ho veureu, diumenge de Rams, dijous Sant, divendres Sant, dissabte Sant i diumenge de Pasqua, he posat tot junt, perquè m'ho trobés tot junt, amb la seva definició. Un cop fet això, li donem a crear i fixeu-vos, ja ho tinc així. En aquest cas són paraules molt llargues perquè, clar, divendres Sant, dissabte Sant, tot això és molt llarg, ¿vale? Però fixeu-vos, seria aquí quan això ho copieu, com que això és un text, aquí podríem posar vertical i horitzontal, ¿vale? No cal que mantingueu a cross i down, però podríem fer-ho així. Que no ens agrada la forma que ha quedat? Li donem a rebuild, ¿vale? A veure si ens queda una miqueta més, si ens queda una miqueta més bonic. ¿Vale? Aquí ens ha quedat potser una miqueta més junt. El mateix, jo puc veure... Ui, no sé si em deixa, show answer. Ah, sí, es veu molt... Disculpeu, que no ho veia bé. Es veu aquí en gris. Veieu? Per si després voleu tenir aquesta imatge, que la podeu copiar des d'aquí, si aquesta imatge la voleu tenir vosaltres com a solucionari. Jo l'he fet servir a vegades en paraules sobre la castanyada, sobre el Nadal, sobre qualsevol cosa que estigueu utilitzant. Finalment, l'última i encara més senzilla, la del laberint. Aquesta els agrada molt. Bé, almenys jo sempre he trobat que els agrada molt. Podem buscar una cosa molt senzilla. Imagineu-vos que agafem una... no ho sé, una paràbola, podríem agafar un miracle, les noces de Canaan, vale? Aquí posaríem el títol, el que fos, vale? I aquí tenim el tipus de laberint, rectangle, vale? I aquí només hem de triar com van els talls, no cal tocar res d'aquí, la grandària, i la podem crear. Què ens falta fer aquí? Doncs mira, aquí podríem posar... una imatge de Jesús, per exemple, i aquí dels seus amics, del tema que vulgueu. I és una manera, pot ser una estoneta entretinguda i sempre també trobant la resposta. Que és molt difícil perquè estem amb alumnes més petits. Doncs vinga, anem a canviar-ho. En lloc de 40, podem posar 20 i 20. I fixeu-vos que és molt més senzill, és molt més senzill. També podríem buscar la resposta i això ho copiem en un full. Per tant, ja us dic, com a resum, el PuzzleMaker aquest és una eina que té un temps, però que pot ser prou interessant. Vosaltres mateixos podeu investigar altres parts, altres coses que tinguin aquí. I de moment amb això ho tindríem, anem a veure altres eines. Val. Anem ara amb el Make Believe Comics, que ja ens surt aquí, Make Believe. Són noms una miqueta estrany, però veureu que també és senzill. Aquesta interfície que té la pantalla, als alumnes els agrada molt, la troben molt cridanera, els agrada molt. A mi particularment m'atabala potser una mica, però a ells sí que els agrada. I res, aquesta no està en català, de tots els idiomes que hi ha tenim aquí en castellà, en espanyol, però no està en català. I és molt senzill de fer. Aquest ara és ideal per tenir-los, perquè ells mateixos siguin els protagonistes. Aquí escolliríem el nombre de vinyetes. 3, 4... En aquest cas, doncs mira, quitar panel. Podem fer dos de moment per veure la... Escrito còmic... No sé. L'amistat, per exemple. El nombre d'autor, David. Fixa-vos que encara que estigui la pantalla en castellà, la interfície en castellà, nosaltres ho podem fer perfectament en català. I aquí es tractaria d'anar mirant amb tot el que tenim aquí, caràcters, totes les coses que tenim aquí. Antecedentes, això són fondos, no sé per què. Ens ha sortit aquí, imagineu-vos que jo vull que passi, selecciono els dos i poso això. Posaré el mateix als dos. A vegades va una miqueta lent, depèn de la connexió. Ara voldré que hi hagi, no ho sé, que hi hagi, per exemple, aquest nen. I aquest nen, doncs aquí estarà, no ho sé, estarà mirant cap al cel. Ara aquí l'escala el puc fer gran. I s'estarà preguntant
Per exemple, ara no ho sé, he posat l'amistat, però mira, com que he vist aquest fons, jo com ho canviaré, no? Però es podria estar preguntant aquí que digués, quin món més bonic és el regal que ens ha fet Déu? Què podria fer jo per conservar-lo o millorar-lo, etcètera, etcètera, no? I llavors, podríem anar a l'altra pantalla, fixeu-vos, i posar, doncs, el mateix noi que aquí hi ha anat aquesta expressió, podríem buscar, doncs, imagineu-vos, si estem treballant els valors, estem treballant el reciclatge, cuidar, doncs, aquí podríem posar idees, no? Què podríem fer? Doncs mira, una altra frase. Doncs, no malgastar. Anem a posar aigua, però recursos, cuidar la natura, etcètera, etcètera. Fixeu-vos que en un moment, no sé, en 2 o 3 minuts, hem pogut fer aquestes coses. Un cop els alumnes tenen fet això, aquí això ho poden salvar, vale? No sé si, sí, bé, en aquest pas sí que s'han de registrar. I llavors, no, però bé, si volen salvar online, però no cal que es registrin perquè és veritat. Estava recordant que tens el botonet d'imprimir o compartir, que directament, veus, ja ens el posa. Amb aquesta funció, anem aquí a imprimir i ens surt. No sé si es veu, sí, es veuria l'opció de poder-lo imprimir. Si així no us agrada perquè té publicitat i coses, si pots guardar la imatge en disco, us guardarà només la imatge d'aquí, us guardarà només la imatge d'aquí i llavors ho podeu enganxar on vulgueu. Ja us dic que per fer-ho ells, trobo que és molt, que va molt bé, que és molt senzill, és una eina bastant agradable. Doncs continuem amb les altres? Va, anem a veure ara l'eina d'Edpuzzle o Edpuzzle, digueu-li com vulgueu. Anem al nostre navegador i entrem. Aquesta eina, a diferència de la que hem vist abans o de les dues anteriors, sí que necessitem registrar-nos, no? En aquest cas, anem a registrar-nos. Val, podríem fer una compte a Google, però jo ho he fet abans i m'ha donat errors, per tant, anem a fer-ho com es feia abans, val? Sense les credencials de Google, les que posem nosaltres. Posarem informació. A veure si em deixa seguir endavant. Perfecte. Va, el que passa és que ens comenta que aquest correu ja està utilitzat. Val? És normal perquè jo ja m'he registrat anteriorment. Per tant, anem a iniciar sessió. S'havia quedat mig penjat. Ara sí que em deixa aquí. Vale. En quina escola estem? Doncs posarem... No és una escola, però ho posarem així. Vale. Anem a afegir l'organització. Si em deix, no, si poso Catalunya no em deixarà tirar endavant. Escombrarem cap a casa. Vale, posarem... Això és la primera vegada que s'ha de fer, eh? Per exemple, general educació, perquè no sé si hi ha... Ah, sí, disculpeu, mira, hi ha religió, perfecte. Molt bé, i aquí, fixeu-vos que on que hem posat religió, ja ens suggereix un munt de vídeos. La qual cosa està bé perquè són vídeos que nosaltres no hem fet, però que podem utilitzar. Fixeu-vos, anem a veure el primer que hem fet. La Quaresma què és? Potser ens pot servir. Val? Aquí, interessant, que veieu és que aquí tenim un vídeo, aquí tenim la línia del temps, però, a diferència, per exemple, de YouTube o d'altres llocs, aquí tenim unes boletes que, quan la línia del temps... Disculpa, a veure si puc tirar endavant, tirar endarrere. Val. Quan la línia del temps, que és aquesta d'aquí, arriba a les gotes, s'atura
I apareixen aquí les multiple choice, són preguntes sobre el que estem veient. Val? Anem a veure-ho un momentet, anem a veure un de prova. Està carregant. Veus que avui la velocitat de connexió no és molt alta. Intentaré tornar-lo a carregar, a veure si el podem veure. Ah, vale, ja sé què passa. Que han posat la primera pregunta just quan comença el vídeo, imagino que és això. Que no l'he fet jo, per tant, doncs, estic investigant igual que vosaltres. Avui no és un temps per arrepentir-se, descansar, avorrir-se, bueno, arrepentir-se. A mi m'agrada més un temps per millorar, però bueno, continua. Educando Católicos presenta. Què és la Quaresma? Es un periodo de 40 días que nos prepara para la Pascua. Representa... Fixeu-vos, veus? El vídeo ens ha dit que és un període de 40 dies, ens atura aquí i aquí ens deixa contestar. I a mirar què passaria si ho féssim malament. Ens diu que no i ens diu que és, el bon són 40 dies. Representa el tiempo que Jesús pasó en el desierto. Val, que és la Quaresma, el que et va explicant. Per tant, em sembla prou interessant el fet de que en un vídeo concret, qualsevol, doncs podem anar parant i podem anar posant el nostre, el que nosaltres creiem important. Vale? I així, doncs, ja no és una cosa passiva veure un vídeo i deixa de ser una cosa passiva per ser una cosa molt més activa, una cosa molt més interactiva. Vale? Llavors, ara això el que hem fet és veure amb alguns que ja estan fets, però jo el que faré ara és fer-ne una amb vosaltres, així, una miqueta ràpid. Anem a afegir un d'això, un contingut. Aquí ens estarien que si volem passar-ho al castellà, a espanyol, va, podem passar la interfície en castellà, no hi ha problema. Aquí ens estarien que actualitzem el nostre correu electrònic. Jo encara no ho he fet. No sé si el no haver fet això em deixarà crear contingut. Va, anem a fer això de... Veus, aquí seria per afegir un vídeo, subir un vídeo, gravar un vídeo, ¿vale? Explorar el contenido. ¿Vale? I el que m'interessa ara és anar a YouTube. Que YouTube, aquí, veus, aquí dalt, buscar... Hi havia uns que es deien catoliquits, em sembla. Si ho estic dient de memòria. Que estaven força bé. Jo em vaig veure... Mira, estàvem treballant l'altre dia l'any litúrgic, el vaig veure a la classe, em va semblar prou interessant. Mira, en aquest cas, agafarem aquest vídeo. Val, fixeu-vos que aquest, també ens trobem que ja està fet. Fixeu-vos amb les gotetes. Va passant, ara... El año litúrgico es la forma en cómo la Iglesia Católica organiza las celebraciones religiosas a lo largo de todo un año. ¿Y cuál es...? Vale, i ara l'hauria fet així. Anava a crear-lo, però veig que aquest ja està creat. Doncs perfecte, cap problema. Fixeu-vos que ja estan les preguntes posades. Vale, què és l'any litúrgico? Doncs vinga, li posem. Val? No sé si... ¿Cuáles son estas celebraciones? Primer periodo, el Adviento, de latín Adventus, que significa venida. Es el primer periodo del año litúrgico. Per tant, ja no només l'avantatge d'això, no només és que nosaltres puguem crear continguts, sinó que fixeu-vos que en tenim molt de fet. Potser, en lloc de posar el vídeo normal, passar el vídeo normal als nostres alumnes, podem directament compartir-los en aquesta versió, que així almenys els obliguen a veure o a fer unes preguntes, a contestar unes preguntes sobre això. Vale? Doncs aquí teníem la vista prèvia. Això seria l'enllaç que hauríem de compartir amb els nostres alumnes. Vale? O si el volguéssim, si tinguéssim una pàgina o volguéssim incrustar-lo, ho hauríem de fer mitjançant aquest enllaç. Aquest enllaç és el que podem passar als nostres alumnes perquè facin aquesta activitat. Sí? Va, ara vaig a provar
que ens ha quedat pendent, anem a editar-ho. Anem a editar-ho. Com funciona l'edició? Val, fixeu-vos. Aquí tenim una barra del temps. Primera, ja la conoces. Año, los tres... Llavors, en el moment que nosaltres volem parar aquí, ho tinc aquí, voz en off, si volem dir alguna cosa... Vale, en aquest cas, en aquest vídeo no podem, depèn del vídeo podem o no podem. Aquí tenim preguntes, val? En aquest, fixeu-vos, ara estem en el segon 16. Què podria fer? Una pregunta de múltiples opcions. Podríem posar, fins i tot la podríem gravar, si algun alumne volem adaptar perquè té alguna dificultat, podríem fer-ho. Vale? Aquí n'hi ha de fer... És una pregunta de prova. Opció 1. Opció 2. Vale? I li hem de dir que la correcta és la 1. I em deixa guardar. 165. Fixeu-vos que aquí hi ha el pare i em surt l'opció. Vale? Tot això, un cop estigués fet, ara no ho guardaré perquè se t'entendria si algú està fent servir aquest vídeo que li surti això, però posaríem terminar, guardar automàticament i terminar. Per tant, doncs, pot ser una eina prou interessant per convertir el que seria una experiència més passiva de veure un vídeo en alguna cosa més interactiva. Com a introducció està bé. Si després necessiteu saber-ne més, doncs podeu buscar perquè hi ha molts tutorials. Aquesta és una eina, a diferència de les altres dues anteriors, aquesta és més coneguda. Anem a veure les puzzles, el Jigsaw Planet. L'escrivim. Totes aquestes, quan posem una miqueta... Bueno, justament aquesta no, però quan comencem a escriure, moltes ja ens ho suggereix. En aquest cas, aquí Jigsaw no, perquè això vol dir puzzle, però si ja posem la PL de Planet, ja el tenim. Vale? Fixeu-vos que, de la mateixa manera que l'anterior, que la de Puzzle, ja en tenim molts de fets. Ja en tenim molts de fets, per tant, si algú no en aquell moment no en vol fer cap, doncs ja ho té fet. Per exemple, i ara aquí buscarem Jesús, tenim molts puzzles. Què tenim aquí? Fixeu-vos, no m'hi ha molt senzill. Un dibuixet d'Alfano, fixeu-vos, o d'aquí, o aquest. Fixeu-vos que ens posa la quantitat de peces. La quantitat de peces marcarà si és més senzill o més difícil. En aquesta església. Anem a mirar, per exemple, aquesta de 12. Ja? I ja la tindríem. Jo normalment el que faig amb els alumnes és posar-ho a pantalla completa. Ara desactivo un momentet la webcam i veureu que aquí tenim l'opció de pantalla completa. En aquest cas, què fem? Doncs, bueno, doncs es tracta d'anar-lo fent. Si hi ha alguna dificultat, aquí hi ha un fantasmet que t'ensenya darrere com és el puzzle. Pot ser molt entretingut de cara a, mira, els alumnes que acaben més ràpid, aquells alumnes que pel que sigui porten un ritme o com un premi o una motivació, això ja vosaltres mateixos, però jo penso que pot ser prou útil, és una cosa senzilla. Si ho feu amb una tauleta o amb els Chromebooks aquests del departament, que són tàctils, ells poden tocar la pantalla, la qual cosa també doncs, li dona un plus, que poden anar arrossegant les peces i doncs és... Quan s'acaba, te'n suggereixen del mateix estil. Fixeu-vos, doncs una altra que seria aquesta, no es veu tan bé, no l'han creat des d'una imatge tan bonica, però, bueno, bonica, perquè es veu pixelat, però podríem anar fent. Aquí sí que jo en tinc moltes de creades amb el meu usuari, però el que farem ara és que anem a crear-ne una. Perquè podeu veure, per poder-ne crear una, el que hem de fer és registrar-nos. Anem a registrar-nos. També és una pàgina que porta un temps, no sé si em deixarà, si deixarà registrar-nos amb el... No, amb el correu de Google no, o sigui, amb la icona aquella de Google no. Anem a fer... Ui, ho he posat al revés. Va, estic fent tot perquè veieu pas per pas, eh? Vale. Vale, què ens diu aquí? Desa... Passem. Tens que fer que l'anar per fer el fer. Vale. En aquest cas, com diu que hem de validar un correu electrònic, paro un segon, poso pausa, ho faig i continuem.
Doncs ja està, ja he verificat el correu. Fixeu-vos que ja estic loguejat, formació junts, estem aquí. I el que faríem ara és poder crear el nostre puzzle. Com es fa? Doncs anem a crear. Aquí li posaríem el nom, val? La visibilitat, anem a posar... Això és per crear un àlbum. Un àlbum que el que faria seria poder-hi posar moltes imatges, a ordenar-ho per categories, no? En aquest cas, doncs, Jesús i els seus amics. Serà públic perquè el meu puzzle vull que el pugui compartir a altra gent. Si imagineu-vos que fem un puzzle amb els nens de la classe, amb la foto dels nens de la classe, aquí podríem posar-ho privat, vale? Que només, o només els que tenen enllaç o privat. Vale? En aquest cas, la imatge que fem servir serà pública, per tant, podem fer-ho com a cosa pública. Li donem a crear i fixeu-vos què ens posa. Hem de triar un fitxer. En aquest cas, deixeu-me un segon, que buscaré. Estic obrint... Estic obrint un dibuix. Mira, també buscarem un dibuix del Fano, que em sembla prou... Són prou atractius, prou bonics. Vale. Ja el tinc aquí. És el cas de Jesús ressuscitat. Fixeu-vos que aquí puc triar des de molt senzill, quatre peces, fins a extremadament difícil. Normalment ja posaré 20 peces, està bé. Podem triar la forma de les peces. Ens donarà, serà més o més fàcil o més difícil, depenent de la forma. Jo la posaré quadrada. Si volem que les fitxes es puguin rotar, puguin girar entre elles o no, això també li afegeix dificultat. I si volem posar alguna etiqueta. Això va bé per si després volem compartir imatges. En aquest cas, jo només posaré Jesús, tot i que podria posar ressuscitat o alguna cosa d'aquestes. I li donem a crear. Ja està, així de simple. I fixeu-vos que ja tinc... Ara ho vaig a fer... Us en recordeu que us he dit que podia fer pantalla completa? Aquí veuríem com és, amb el modo fantasma. El modo imatge podríem tenir-la aquí, en petit. Si ja vos la tinc aquí en petit, perquè necessito, ja, necessito veure-la. Doncs vinga, la deixo aquí. I tiqui-tiqui-tic, vaig a muntar-ho en un moment. Vale, a veure si se'm dona relativament bé. Haig de buscar... Segur que vosaltres ho faríeu més ràpid, eh? Les que són en blanc sempre són més complicades de col·locar. Ens ha faltat alguna cosa. Anem cap aquí. Fixeu-vos que fa el clec quan les hem col·locat correctament. Llavors... Al no tenir la forma del puzzle, això també potser ens ho complica una mica més. Seria més senzill si tingués la forma típica del puzzle. Però per poder-ho veure, doncs em sembla suficientment bé. Vale, aquí em falta una columna de coses, alguna peça que no hi és. L'estic aquí amagada. Va, hem de mirar. Hem de mirar aquesta peça, on va... Ah, sobre la part de baix. Per això no s'enganxava. Doncs aquesta és una manera senzilla de poder fer alguna activitat, de poder reforçar alguna activitat. Espero que us hagi agradat el del pàdel. I seguirem veient ja l'última, sembla que és l'última, eina d'aquestes breus que us estava ensenyant. Anem a veure de tot aquest recull que hem fet, anem a veure l'última. És una eina relativament que he descobert fa poc, però que em sembla prou útil. Es diu White Wolf. Val? I és la primera. Aquesta també, com l'anterior, hi ha coses fetes. Llavors podem aprofitar-la o podem fer nosaltres. Val? En aquest cas la podem posar en català, té molts idiomes, i sí que ens demanarà que ens registrem. Val? Ens hem d'inscriure'ns. Farem amb el Google. Aquesta pàgina és més nova, no crec que no ens donarà problemes a registrar-nos amb el Google. Vale, fixeu-vos. Podem ordenar per carpetes, crear la nostra primera activitat. Val? També podríem buscar cerca... Aquí són les meves activitats. Podríem trobar-ne d'altres. Podríem buscar després activitats que hagi fet altra gent. Nosaltres anem a crear la primera activitat. I fixeu-vos que
permet fer des d'anagrames, cartes aleatòries, emparellar, diagrama d'etiquetes. Aquí és, les opcions són moltes, qüestionaris, sopa de lletres també, com havíem vist anteriorment, val? Emparellar, moltes d'aquestes. Després tenim aquí altres que de moment no, que no podem fer servir, però amb aquestes les primeres ens pot ser força útil. Fer un anagrama, una cosa molt senzilleta, mireu, paraula de Jesús. Aquí, títol, fer una prova. Això seria per... potser per algun més senzill. Fixeu-vos, ja estic pensant, per exemple... amb nens que comencen a fer lectoescriptura. Estic pensant, per exemple, aquí, en una cosa així, amb una educació infantil, un i 5, que abans era P5, cicle inicial. Ara que d'aquí a poc tots els centres tindran aquestes pantalles, aquests panels tàctils, doncs tot això que jo estic fent aquí a l'ordinador, fer-ho d'una forma tàctil, doncs es pot ser molt, molt interessant. Anem a provar aquest anagrama que havia fet jo. L'avantatge que té és que la mateixa pregunta, veus, canvia de fonament. La mateixa paraula que ha posat jo, Jesús, em suggereix que ho podria fer en anagrama, però també ho podria fer en un penjat. Per tant, doncs vinga, un penjat. I els hi podem anar donant pistes. Per Nadal celebrem el seu naixement. Amb la K. No, no hi ha K. I la J. I la E. Tot això fet en pantalla completa i de manera tàctil, doncs és una eina, la veritat és que trobo que és molt, molt, molt interessant. Quan ens ha costat fer això? Doncs ja veia pràcticament... Paro de parlar quan hi ha so, perquè si no em sembla que es talla, ¿vale? Però fixeu-vos que no ens ha costat res de fer-ho. Ha sigut doncs, molt, molt senzill. Aquest sigut aquesta prova, però podríem editar-la, la deixem, podríem fer-ne una altra. A veure, creativitat. En aquest cas, doncs, anem a mirar una d'emparellar. I aquesta emparellar, val, amb mitjans idèntics o mitjans diferents. Podríem fins i tot posar els noms, noms dels apòstols, i amb una breu descripció, a veure què tal ho podríem fer, o amb personatges, amb les dones de la Bíblia, per exemple. Anem a fer una mica més difícil. Ja que n'hem fet un de més senzill, va, anem a fer una mica més difícil. Aprofitant també que s'acosta el dia de la dona, doncs vinga. Aquest serà més complicat, anem a emparellar. Aquí posaré, per exemple, Eva, vale, primera dona, mare de tots els humans, Sara, esposa d'Abraham, Rebeca, esposa d'Isaac, una miqueta més moderns, Maria Magdalena, el Nou Testament, tampoc més moderns. M'enteneu. Maria i Mare de Jesús. Vale? Anem a emparellar això. Això també ho podríem fer amb so o amb imatge. No? Anem a fer fet. I aniríem a veure. Podem posar pantalla completa. Ja ho està. Mira. Tingut sort. No. Fixeu-vos que això ja requereix una dificultat que és saber les parelles, saber, o sigui, conèixer la informació i després trobar les parelles. Val? Amb les mateixes dades hi ha l'emparellar aquest, però podríem fer l'emparellar més clàssic. Val? Per exemple,
Ara vaig a fer-ho expressament malament, eh? Perquè ara què passa quan ho fem així? Enviem respostes, es diu que sí, però ja m'he equivocat en dos. Veieu que és molt senzill. Visualment és agradable. Fixeu-vos, anem a buscar. Anem a fer trobar per ahir. Tot això amb la mateixa activitat, eh? La mateixa activitat que he fet, l'estic canviant tota l'estona. Aquí hauríem d'escollir. Hauríem d'escollir quina seria. Vaig a fer-ho malament, a veure què passa. Va, canviem. Anem a canviar d'activitat per fer-ho ràpid. Mots encreuats. L'està generant. I també, fixeu-vos, escollim la que volem posar i ens diu la pista. Vale? Finalment, totes aquestes són les que podem fer amb les dades introduïdes. Podríem fer un qüestionari. Jo penso que és una eina força, força atractiva. Força atractiva perquè d'una manera molt, molt senzilla podem fer moltes activitats i, per tant, doncs, són molt, molt xules, molt agradables de fer. Podem tenir aquí una bateria enorme, val? per poder treballar-ho. Llavors, fixeu-vos que si podem pujar grau per poder accedir a més coses, ja és de pago, però en gratuït podem fer 5 activitats i 8 plantilles. Però clar, aquestes activitats, penseu que sí que en podem fer 5, però és que després aquesta es converteix en moltes. Val? Que us agrada tota aquesta eina i la voleu aprofundir més, doncs bé, podeu optar per tenir un pla d'aquests o registrar-vos amb diferents correus, etcètera, etcètera, els truquets que cada un faci. Però, per així bé, penso que pot ser força, força, força interessant. Val? Llavors, aquí teniu tota la informació. Hi havia un lloc, no sé si... Ah, perquè potser no tenim la... Hi havia un lloc on podíeu buscar recursos que havia fet altra gent. El que passa és que ara no sé per què no ho veig. No sé si és perquè has de tenir un pla de pagament o potser perquè a l'haver-me registrat d'aquesta manera no ho trobo, o l'he posat al català, però en tot cas hi havia una manera de veure altres activitats que fa la gent. Però com que són tan senzilles, em sembla que és perfectament vàlid doncs poder-ho fer així. Ja heu vist que d'una manera molt senzill, molt agradable visualment, sobretot molt clar, de cara als més petits, podeu treballar a pantalla completa. La veritat és que molt útil. Jo és un descobriment que he fet fa poc i la veritat és que m'agrada molt. I ara em quedaria ja, doncs, tancar aquest recull d'eines breus, dient o recordant doncs, que les eines digitals ens ofereixen una gran varietat de recursos, perquè entre elles també són molt variades, ¿vale? I ens dona aquesta possibilitat d'enriquir ensenyament, aprenentatge a l'aula, fer-ho més motivador. Ens ofereixen moltes possibilitats. A través de les eines aquestes que hem vist i de moltíssimes més que podríem citar i que després m'ajudareu a recopilar, doncs els educadors tenim, però tenim nosaltres tots plegats, a disposició infinitat d'eines interactives per millorar doncs, la pràctica docent i, en aquest cas, la nostra àrea de religió catòlica. Gràcies.